No sé què dir, al final. Volen coses, ho noto, no sé què dir. Els amics del fax, els amics de la faix, els amics dels fax, jo què sé, els paus d'aquells una mica raros, que tenen idees que diuen Godard i miren la seva mare, Eric Godard. Com es diuen, els amics d'aquells? De les arts, això! Els amics de les arts. Hem una cançó dels amics de les arts que es diu Posa'm el pitet. Ciao. Pagui's not dead, man! Se me'n va la pinça, no és a dir, és que porto 20 anys tocant amb sales buides, en plan del gran culte, saps? Se me la pot. Però jo no sé dir, no pillo, tio. Esteu guapos, madurs però guapos. No os hagáis ilusiones que igual es la presbicia, No, perdón, Has crecido. Bueno, llevo unos muelles allí. Bueno, vamos a hacer una versión de los Six, colegas nuestros de batalla. Estem molt nerviosos perquè fa 20 anys que ens veiem fora d'un lavabo. Paquete en mano y estoy buscando en el bate. Mi novia me ha pillado, por eso me ha alejado. En el bate. Fumadora pasiva, fumas tú y pago yo. Nadie agradece mis impuestos sobre tabaco, sobre alcohol. Humo en el bate.
pillado, por eso me ha dejado. Humo en el bate. Mi novia me ha pillado, por